Avui hem inaugurat les visites guiades diürnes al Cementiri General de Reus. Des d'ara, cada primer diumenge de mes podreu demanar hora per assistir a aquesta activitat que us ajudarà a conèixer millor la història i el patrimoni d'aquest espai de la ciutat. Aquesta és una de les activitats que ens refermen com a part de la xarxa de cementiris significatius europeus. Les visites guiades diürnes són una de les aportacions de la commemoració del 150 aniversari del cementiri que precisament s'escau aquest cap de setmana. En tots els actes d'aquesta commemoració, que s'estendran fins a l'estiu, refermem el projecte laic, cohesionador i integrador que Josep Sardà i Cailà va voler donar al cementiri fa 150 anys, valors que seguim refermant avui en dia per tal que tothom pugui enterrar-se en aquest cementiri amb respecte a la seva llibertat ideològica o de creença.